agrair-vos moltíssim poder comparèixer en nom de la IAC com a primera força sindical a les darreres eleccions de la Generalitat de Catalunya, amb un 23% dels vots. I, per tant, la finalitat bàsica és, tenim dues, donar veu als centenars de treballadors que cada dia es posen en contacte amb nosaltres de la Generalitat amb moltíssims dubtes amb tota la modificació legislativa, i d'altra, intentar que aquesta llei realment sigui un instrument útil, pràctic, que realment serveixi per l'estabilització, per aquest títol meravellós de la norma, que és el que més m'agrada. Tota la norma m'agrada, però sobretot el títol, d'acord? Llavors, bàsicament, nosaltres hem elaborat un document que us passarem per escrit, si us sembla bé, d'esmenes, possibles esmenes a l'articulat i fins i tot alguna afegitori, tant a l'àrea d'exposició de motius, però aquesta jo la passaré molt ràpida perquè és una mica per entendre, i per anar ràpid prefereixo centrar-me en la proposta de com es podria redactar de nou i fent compatible la Ley de Medidas Urgentes de Reducción de la Temporalitat amb la Llei d'Estabilització Catalana, d'acord? Llavors, quins processos estan ara imperativament, quan surti avui acaba la tramitació al Senat i arribi al BOE i estigui publicat allò? Doncs que la llei catalana afegeixi inicialment aquest article 3, sí, al concurs de mèrits. Veiem que això serà una realitat i que, per tant, hem d'utilitzar aquesta excel·lent norma per donar-li concreció. Hi ha molts conceptes jurídics indeterminats a la norma estatal que entenem el motiu de per què s'han posat així, perquè és una norma de consens molt complexa, però la catalana pot anar un pas més enllà i donar-li realment aquest caire d'estabilització real. Llavors us posem concretament que li digueu a l'executiu exactament les eines concretes per utilitzar. I, per tant, el primer és l'antiguitat real d'aquell treballador que concursa a la plaça que s'està ofertant, una antiguitat real computada en dies. O sigui, ja ni en trienis ni en mesos, sinó en dies. La primera, com a eina fonamental que és una temporalitat real, que no té per què ser continuada, perquè hi ha gent que ha entrat, que ha sortit, que després li han passat a un altre lloc de treball, etc. Primer, l'antiguitat. Segon, l'experiència real, a les tasques d'aquella plaça, i l'experiència laboral en aquella plaça, i en tasques molt concretes, perquè no és el mateix, i ara me'n recordo dels meus pobres companys de superior que s'acaben d'examinar, el que fa un d'acció exterior que el que fa un tècnic superior a l'assessoria jurídica del meu departament, que és el de salut, d'acord? I, per tant, a les tasques concretes. Primer, antiguitat, computada real i total. Segon, experiència real en les tasques concretes d'aquella plaça. I el tercer punt ve molt orientat per aquells col·lectius que el Jorge us explicarà meravellosament com a exemple paradigmàtic, que poden tenir antiguitats molt semblants, perquè porten molt de temps sense concursos, o sense processos selectius per consolidar, però a més poden tenir tasques molt transversals. I, per tant, hi ha d'haver-hi un tercer criteri, perquè ens trobarem en col·lectius d'aquest estil. Llavors, és el criteri de preferència en la permanència. És a dir, aquests col·lectius que hi ha un vincle, sigui a salut, sigui a residències, o sigui, l'avi té una treballadora social que és la seva referent, té un cuidador que és el seu referent, el pacient té un metge que és el seu referent. És a dir, hi ha molts col·lectius que tindran antiguitats i experiències molt similars, però sí que tindran una referència, que és aquell ciutadà que està en contacte amb ell, i amb aquests, el tercer criteri que us demanem, si us sembla bé de cara a modificar aquest article, seria això. Després hem volgut recollir d'altres companys, treballadors temporals, aquells supòsits absurds que estan passant en moltes administracions, que hi ha gent que està en una comissió, un funcionari de carrera, que està en una comissió de serveis durant 8 anys, sense consolidar-la. Llavors tenim a l'interí 8 anys seguits aquella plaça, però amb reserva de plaça. Doncs garantir, mitjançant aquesta llei, que d'alguna manera l'òrgan gestor que gestionarà aquest procés d'estabilització garantirà els drets dels dos treballadors, del que està en comissió de serveis amb tots els seus drets com funcionari de carrera, com aquell que està en temporalitat abusiva, per dir-ho d'una manera. I, finalment, que quedi molt clar la prohibició absoluta de criteris subjectius per a aquest concurs de mèrit. És a dir, com una entrevista, sinó que tots siguin criteris objectius concrets. Jo, legislatiu, et dic a tu, executiu, que vull una estabilització real amb aquells treballadors en abús de temporalitat i amb uns criteris objectius. Si amb aquest procés que ben dissenyat hauria de garantir l'estabilització de la immensa majoria dels treballadors que estan en aquesta situació, supletòriament resulta que pel que sigui, perquè no podem
observar absolutament totes les situacions. Llavors sí que com a mecanisme supletori d'estabilització i de sanció, perquè ets tu qui has generat aquella situació d'abús, llavors sí que parlem de passar a ser un lloc de treball a extingir per a aquella persona treballadora fins que ho deixi d'ocupar perquè es jubila o el que sigui. Però només en aquell supòsit en què tota la resta de mecanismes hipergarantistes de totes les necessitats que han dit els diferents legisladors no hagin donat peu a aquella estabilització real. I després tenim dues propostes més diferents. Una, perquè tenim present molta gent que està presentant-se a processos selectius, dels processos PESCOs del 17 i del 18. Doncs aquests, sí, al final, per fortuna, perquè jo conec persones que avui mateix m'enviaven whatsapps, es treuen aquesta plaça, evidentment, si han aprovat el procés selectiu, se'ls faciliti prioritàriament l'adquisició de la plaça que estava ocupant en abús de temporalitat. Perquè com no pot ser que un concurs de mèrits i en canvi aquests aniran al bombo de totes les boles? I llavors, com un criteri d'igualtat i de no discriminació, seguint aquests drets socials de la directiva i la seva clàusula quarta i cinquena, que això ho expliquen superbé els juristes. I la darrera, i ja per no allargar-me més, la darrera proposta que us fem és un sistema de control. És a dir, tothom diu, com sancionarem? Com sancionarem? Superdifícil. Llavors, us proposem la creació per llei d'un sistema de control que estigui format equitativament tant per la part social com per la part de l'administració, que sigui un òrgan que hagi de donar informació al Parlament, és a dir, el legislatiu controlarà allò que està fent l'executiu que no s'ha fet fins ara, i elaborar un informe semestral, perquè això teòricament s'ha d'acabar en un parell d'anys, cosa que em sembla absolutament impossible, però això és el que diu la norma, de manera que en aquell primer tindrà informació de què s'està produint, però a més sigui un òrgan que tingui la potestat de rebre denúncies de treballadors o dels seus representants d'incompliments d'aquesta norma catalana, així com la potestat de proposar mesures disciplinàries amb aquells responsables d'aquesta gestió d'aquests processos d'estabilització que no compleixin aquesta norma catalana, dient-li molt clarament al legislador, a l'executiu, volem una estabilització real a Catalunya en compliment de la directiva i, a més, si no, hi haurà repercussions reals amb un òrgan de control. I aquestes són una mica Hi ha més coses que jo us passarem per escrit, però per no tallar-li temps al Jorge, que us explicarà l'exemple paradigmàtic de per què aquest procediment català volem que sigui a més un model no només a nivell de Catalunya i que puguis emmirallar-se a la local, que no li pertoca, com a mínim dir, escolta, que la Generalitat estan fent això, anem a fer aquests criteris. I segon també, per què no, ser un mirall a la resta de comunitats autònomes. I ja està, moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies per convidar-nos a participar. Espero que aquesta vegada escolteu, no? Perquè ja la veritat he de reconèixer que se m'estan esgotant les idees. Arribat fins a aquest punt, ja no sé què més o com ho he de dir a la situació que estem passant. Jo m'he fet un petit guió que ho llegiré. He fet servir la llengua materna porque cree que es la mejor manera de poder expresar eso. ¿Vale? Y comienzo. Rectifiquen que aún están a tiempo. ¿De qué sirve reconocer que no han hecho bien las cosas, ni ustedes ni los otros? Que esta situación la han generado las administraciones por incumplimiento de su propia normativa, que las víctimas son las trabajadoras. Hacerlo con declaraciones efusivas ante las cámaras de televisión en el Congreso, aceptando los errores y haciendo público la intención de arreglarlo, si al día siguiente en los despachos las malas decisiones se las adjudican los unos a los otros. Pues sabiendo que la proposición de ley en trámite, ahora ya en el Senado, deberá aprobarse y estar en vigor antes de finalizar este año, y no estando obligados a continuar convocatorias en marcha, pues el Real Decreto Ley de julio les ha habilitado para ello, no han sido capaces de ponerse de acuerdo para paralizar los procesos en marcha, como se han hecho otras administraciones. Ustedes, ahora, tienen la oportunidad de blindar de seguridad jurídica a sus gestores de recursos humanos para que sus resoluciones sean coherentes con sus declaraciones públicas. Actúen con valentía, hagan en el Parlamento de Cataluña un mejor papel que el que hicieron en el Congreso. Allí ustedes han reconocido que hubieran hecho más y mejor, pero que las limitaciones se las han puesto otros, que han pactado un texto para modificar el Real Decreto vigente que ni cumple la directiva europea, ni la transpone, ni tampoco aplica la sanción al abuso cometido. Si saben que el resto del país los está observando, sirvan de buen ejemplo, pues de ustedes ahora depende el futuro de muchas trabajadoras y sus familias. Sus grupos parlamentarios
Han permitido este desastre, pero ustedes aquí, ahora, pueden repararlo. El caos que se ha generado es tal que ni siquiera para una categoría profesional como la mía, auxiliar de geriatría, con solo unos cientos de trabajadoras repartidas en 16 residencias de la tercera edad, puedo visualizar una fórmula mágica que ponga fin a este propósito que no hemos creado nosotros. Después de 20 años, tenemos en marcha una convocatoria ordinaria de concurso de oposición a las auxiliares de geriatría, mujeres que han estado trabajando como laborales temporales por 15, 20, 25 y hasta 30 años. La inmensa mayoría de ellas con una edad que se acerca al promedio de los 50 años, con enfermedades osteomusculares derivadas del trabajo, que no están tipificadas como enfermedades profesionales y que en caso de suspender, sus expectativas laborales son bien pocas. Volver a las bolsas de sustituciones con la incertidumbre e inseguridad económica que comportan no puede ser más ingrato a un colectivo que solo la vocación de ayudar a otros las ha mantenido firmes en momentos tan difíciles como los que hemos pasado y seguimos pasando en las residencias de mayores. Es inmoral que a mujeres que pusieron en peligro sus vidas y las de sus familias les estén pidiendo que vuelvan a la puerta de entrada, quizás a la de salida para muchas, para que demuestren mérito y capacidad. Estas mujeres accedieron a las residencias cumpliendo los requisitos que la Administración exigía en cada momento y han ocupado plazas que, según ha convenido, se han llamado de una manera u de otra: auxiliares de clínica, auxiliares sanitaria, cuidadoras, auxiliares de geriatría, siendo las funciones siempre las mismas, que en resumen son cuidar desde el cariño, el respeto y la intimidad a las personas mayores. Siendo rigurosos, esta convocatoria ordinaria en curso de concurso-oposición, aunque se posponga, y espero, porque seguimos con la fecha para este sábado, aunque se posponga, podría quedar excluida del proceso extraordinario que se deberá llevar a cabo próximamente y del que se están publicando aspectos que indican que las mismas plazas de auxiliares que en este momento constan relacionadas en la actual convocatoria por concurso-oposición cumplen los requisitos para ser convocadas por concurso de méritos extraordinaria, cosa que facilitaría que el personal más antiguo y de más edad pudiera adquirir la condición de laboral fija, sin tener que aprobar la oposición que ahora está en marcha, con una primera prueba eliminatoria que versa sobre el Estatuto de los Trabajadores, el sexto convenio, el EBEP, que es evidente que su conocimiento no es para nada imprescindible ni relevante para el buen cuidado de nuestros mayores. Y yo no he venido a hacer un abordaje jurídico, legal o político, que es que además no domino y ni siquiera es necesario, pues en nuestro caso, rápido, reconocemos todos que esto es una enorme injusticia. Mire, ustedes tienen el poder y las herramientas para cambiar el escenario actual, que no será otro que de aplaudidas a despedidas, si no le ponen remedio. Rectifiquen que aún están a tiempo. Y mire, yo quiero acabar con las palabras de una compañera. Mire, detrás de los códigos de las plazas que en este momento están convocadas, hay personas, hay mujeres que lo están pasando muy mal, que están de baja laboral, que están con unos cuadros de ansiedad, que están en una situación, están medicadas y están pasando por una situación muy difícil, porque es un completo despropósito que después de 20 años la gente se venga a jugar todo su pasado y su futuro laboral con 20 preguntas completamente absurdas que no lo representan. Cada día me bombardean con preguntas buscando una esperanza, una luz, de que les digan en cualquier momento de que efectivamente ustedes han rectificado y que de momento por lo menos han aplazado esta convocatoria. Y entre todos los mensajes que me han llevado hay uno en particular que no tiene una respuesta verbal, sino que merece acciones, y os lo voy a compartir. Mirad, os contaré mi caso. Mirad, os contaré mi caso. Llevo 26 años en la empresa. El 22 de julio me jubilo, pero tengo que presentarme a las oposiciones. Acabo de pasar una embolia pulmonar, una intervención, y tengo que presentarme a las opos. Yo no sé cómo lo veis. Se me olvidaba deciros que voy para 66 años. Esto es desgarrador. Yo no sé ustedes, pero a mí estas cosas me hacen llorar. Y os lo digo, y no es un drama lo que les estoy contando. Esto es desgarrador, de verdad que sí. Mire, nosotros hemos utilizado argumentos políticos,
jurídicos, diplomáticos, y saben que nos hemos movilizado, y en particular nuestra categoría profesional, nos hemos movilizado por todas partes, y no ha habido nada que lo pueda detener o que lo pueda aplazar. No ha habido nada hasta este momento. Y no entendemos realmente a quién representan esta manera de actuar, a quién representan y a quién protegen. Pero desde luego, a nosotros no ha sido, y tampoco a las personas que nosotros cuidamos. Porque mire, inclusive argumentos sanitarios pidiendo que tengan ustedes prudencia de lo que puede suceder, de mantener esta convocatoria, y yo la he calificado, yo que que no tengo conocimiento de que esto es una temeridad. Si algo sale mal de esto, mire, cuando yo he pedido de 1000 maneras que la aplacen, y mi secretaria general dice que es función pública, y de función pública responden que son ellos. Y finalmente aquí se han tirado la pelota el uno al otro. Pero yo os quiero preguntar una cosa, y yo con eso quiero acabar. Si esto sale mal, yo quiero saber, cuando vengan a pedirnos explicaciones a nosotros, los que estamos ahí en contacto y en el día a día con los residentes, ¿a quién le vamos a decir que es responsable de esto? ¿Función pública o derechos sociales? Mire, ustedes dos están hoy aquí, que ustedes en esencia representan estos dos departamentos. ¿Quién de ustedes va a venir a dar la cara? Porque de momento dicen que uno es el otro y el uno es el otro. Yo creo que me he pasado del tiempo y yo creo que yo no puedo de verdad más que contaros de que este es el intento de trasladar la preocupación de un colectivo que lo ha pasado y lo sigue pasando muy mal, pero que está encajado dentro de la misma línea de las técnicas especialistas de educación infantil, de las trabajadoras sociales, de los que se hablaron en todos estos días. Lo que pasa es que el nuestro es más cruel. No encontraré palabras. De todas maneras, por lo menos yo espero, de verdad, que esta vez actúen. Y todavía están a tiempo de parar esta convocatoria, y que ganemos tiempo y que estas mujeres no se vayan a la calle. Son mujeres mayores de 50 años, con riesgo de exclusión social. No hagan esto, de verdad. Yo ya no sé cómo más explicarlo ni dónde. Pero de verdad, actúen, que todavía el examen es el sábado. Hay tiempo, ustedes pueden. Ustedes tienen los instrumentos para hacerlo, de verdad. Actúen esta vez. Y con eso termino. Gracias por escucharme.